Hola a tots de nou. No sé si tenia que intervindre o no, però ara seran Miguel Martín i Pablo Vera qui conduiran les sessions. Continuem. Muchas gracias, Carles. Muchas gracias, público, por estar aquí esta tarde y, bueno, pues enhorabuena a la organización del evento porque está resultando, después de una mañana muy interesante, seguro que esta tarde también lo va a ser. Vamos a dedicar la cuarta sesión a la mitigación del cambio climático en la albufera. Básicamente, bueno, el término de mitigación lo conocemos todos. Bueno, pues cómo disminuir los, en este caso, gases de efecto invernadero que provocan el cambio global, ¿no? ¿Qué papel juegan los humedales? ¿Qué papel juegan los arrozales? ¿Quiénes son los principales actores que pueden trabajar en esta mitigación? ¿Qué acciones se pueden desarrollar? En definitiva, pues, ¿qué sabemos sobre estos temas en el parque natural y qué nos falta por saber? Para ayudarnos en esta tarea contamos hoy con 3 personas muy conocedoras de distintos aspectos de mitigación de cambio climático. En primer lugar, a mi izquierda está el doctor Antonio Camacho, que es catedrático de Ecología y director del Grupo de Investigación de Limnología del Institut Cabanilles de Biodiversitat y Biología Evolutiva de la Universidad de Valencia. Trabaja fundamentalmente en aspectos básicos y aplicados de ecología. Vamos, no leo todo su currículum porque si no se nos comería el tiempo aquí con Tony. Y básicamente, bueno, pues en biogeoquímicas del ciclo del carbono, de gases de efecto invernaderos, ecología microbiana y estos aspectos. En segundo lugar, está con nosotros el doctor Carles Ibáñez. Carles es el director científico del Centro de Resiliencia Climática, es el cabeza de línea también de cambio climático y del área de sostenibilidad de Eurocat, que es el centro, si no me equivoco, un centro de apoyo a la investigación, ¿no?, y a las empresas en Cataluña. Fue también director coordinador del proyecto LIFE Ebro-Admiclim entre 2014 y 2018, en donde, bueno, estudiaron de manera muy interesante distintos aspectos relacionados con la adaptación y mitigación de zonas húmedas y otros ambientes al cambio climático. Y por último tenemos a María Peña. María Peña es ingeniera química, técnico de aguas residuales en la actualidad en la empresa Global Omnium desde 2015, pero en su paso por la administración pública entre 2004 y 2015 pues trabajó también en aspectos relacionados con adaptación y mitigación del cambio climático. Pues bien, con estas 3 personas son con las que vamos a escuchar esta tarde. Empezará a hablar el profesor Antonio Camacho. Tienen, en este caso, a diferencia de esta mañana, 25 minutos cada uno y, bueno, pues ya he quedado con ellos, les daré una señal a los 5 minutos de acabar. Pues cuando quieras, Tony. Muchas gracias, Miguel. Bueno, en esta sesión vamos a hablar de aspectos que quizás son un poco menos conocidos, pero espero que cuando acabemos con ella quede claro que tenemos que enfrentar el cambio climático en los aspectos de adaptación, pero que también podemos hacer, y también desde la gestión de los ecosistemas, podemos hacer cosas para contribuir a mitigar ese cambio climático. Vamos a ver sobre todo en esta primera charla aspectos generales sobre cómo los humedales intervienen en el ciclo del carbono, en las emisiones de gases de efecto invernadero y cómo el estado de los humedales puede contribuir a que esa contribución sea positiva o sea negativa en términos de que generen más cambio climático o lo mitiguen. Dentro de los diferentes tipos de beneficios que obtenemos de la naturaleza, este concepto que en algunos casos es un consenso general de que el mantenimiento de la conservación, el mantenimiento de la salud ecológica de nuestros ecosistemas no es solo un aspecto ético de
conservar la vida, sino sobre todo es porque dependemos de ellos. No podemos vivir sin aquello que la naturaleza nos da. Y eso ya no es solo los bienes que estamos acostumbrados a obtener de la naturaleza, sino fundamentalmente lo que hace el planeta habitable. Y ese tipo de servicios, que son los llamados servicios de regulación, incluyen los servicios de regulación climática. Sí que entendemos todos que aquí, donde vivimos, tenemos el mar, eso hace el clima más suave, y entendemos perfectamente ese papel regulador que hace el mar por la inercia térmica del agua. Pues igualmente pasa con las propiedades físicas, químicas, biológicas, los procesos que tienen lugar en los ecosistemas. La mayoría de las cuestiones que hemos visto esta mañana están relacionadas con la adaptación al cambio climático. El nivel del mar va a subir, ¿qué hacemos para evitar que se nos salinicen los arrozales, la albufera? Es un ejemplo. Sin embargo, las medidas de mitigación lo que buscan es tratar de que aquello que está causando el cambio climático tenga un menor impacto en el sentido de rebajar ese factor que está forzando, que está guiando, que está incrementando la magnitud de ese cambio. Y ahí hacemos referencia a las medidas de mitigación. Obviamente nadie tiene que confundirse. Evidentemente hace falta un cambio a una economía descarbonizada, a una neutralidad climática. Por tanto, aquello que son las fuentes principales de estos gases de efecto invernadero, es indudable que tenemos que cambiar hacia una reducción drástica de los mismos, porque si no, todo el resto de acciones, medidas, van a tener que estar ligadas solo a la adaptación. Entonces, sí que podemos reducir la magnitud del cambio climático y cuanto antes actuemos mejor. Y sobre todo, cuanto antes actuemos sobre las fuentes principales, que son las emisiones de gases de efecto invernadero antropogénicas que han causado esta aceleración del cambio climático. Ahora se habla mucho de soluciones basadas en la naturaleza. Y podemos pensar que esto del secuestro de carbono por parte de los ecosistemas es algo que, bueno, está desde siempre ahí, es algo que siempre hemos oído, pero ni mucho menos. Esta figura que os muestro es una figura que apareció en una conferencia inaugural de un congreso de la British Ecological Society a principios de este siglo. Es decir, que esa capacidad de ayudarnos en la regulación climática de los ecosistemas sí que, por ejemplo, era reconocida en términos de, por ejemplo, la inercia hídrica, la inercia térmica, perdón, del agua que antes mencionaba, que regula, suaviza el clima en las zonas costeras, pero la capacidad de los ecosistemas para captar carbono y, en general, para evitar que haya unas concentraciones de gases de efecto invernadero mayores en la atmósfera, es algo que, aunque ya digo, parezca que esté ahí desde siempre, pero que no había sido reconocido, y mucho menos como unas herramientas para ayudarnos en la mitigación. Vuelvo a repetir, no nos confundamos. Hay que reducir drásticamente las emisiones antropogénicas. Pero además, ¿nos pueden ayudar los ecosistemas? Pues lo que voy a tratar de demostraros es que los ecosistemas sobre todo nos pueden ayudar si los ayudamos. Y en el caso de la albufera eso también puede ser así. En el parque tenemos diversos tipos de ecosistemas. Tenemos ecosistemas forestales, bosques, matorrales, tenemos las dunas, tenemos las playas, tenemos ecosistemas marinos, pero sobre todo lo que tenemos son ecosistemas acuáticos. El lluent, el suyals, les mallades, les séquies, els estanys. Si vegem una foto de l'albufera del parc, siempre que paso con el avión por encima, que procuro no ir mucho en avión, pero siempre que paso trato de hacer una foto. Lo que vemos es agua. Agua, unas veces hay más agua, otras veces hay menos, dependiendo sobre todo del ciclo de inundación de los arrozales. Entonces, si hablamos de capacidad de secuestro de carbono y de reducción de las cantidades de gases de efecto invernadero en la atmósfera, en lo que se refiere a los ecosistemas de la albufera, nos tenemos que fijar sobre todo en ecosistemas acuáticos. Y los ecosistemas acuáticos, desde el punto de vista de
el reciclaje del carbono tienen mala fama. Y tienen mala fama en el sentido de que no puede ser de otra forma. Los ecosistemas acuáticos recogen los aportes de las cuencas. Entonces, por ejemplo, en un río recoge los aportes de, si está rodeado de bosques, los aportes de hojarasca, etcétera. Entonces, claro, son sistemas que, en principio, muchos de ellos deben ser heterotróficos, es decir, que emiten más carbono del que son capaces de fijar. Eso cambia en los distintos tipos de ecosistemas y, de hecho, en los humedales, en los que la producción primaria puede ser muy alta, la capacidad de captación de carbono y de limitación de los intercambios o de las salidas de gases de efecto invernadero hacia la atmósfera puede ser muy grande. Entonces, de esa mala fama, digamos, que no podría ser de otra manera, de sistemas emisores netos, hemos pasado a ver que los humedales, los ecosistemas acuáticos epicontinentales, son una oportunidad para ayudar a captar más carbono, para ayudar a captar esos gases de efecto invernadero que están coadyuvando el cambio climático. Entonces, las noticias no son tan malas, y de hecho este editorial de la revista Nature de hace unos cuantos años hablaba del futuro azul, ¿no? El carbono azul es el carbono que los ecosistemas acuáticos, también los marinos, pueden contribuir a captar. ¿Y por qué es tan relevante en el caso de los ecosistemas acuáticos? Porque la vida depende del agua. Entonces, allá donde hay agua, y en los humedales, en los ecosistemas acuáticos la hay, incluso aunque algunos sean temporales, encontramos suelos húmedos, aunque no tengamos inundación directa, o al menos durante unos meses, en muchos sistemas temporales. En estos sistemas, la capacidad de la vida para actuar es muy grande. Por tanto, la capacidad de manejar carbono y otros gases de efecto invernadero es muy grande, desproporcionadamente grande comparadas con otros tipos de ecosistemas en los que la disponibilidad de agua es más limitada. De hecho, los humedales, en sentido amplio, como la definición Ramsar, que es una definición paraguas, no es una definición muy estricta desde el punto de vista científico, pero incluso en el mejor de los casos se estima que la superficie cubierta por humedales está en torno al 4-6% de la superficie terrestre. Y eso es poco si lo comparamos con otros tipos de ecosistemas. Entonces podemos pensar, estos ecosistemas pues poco tienen que contribuir al secuestro de carbono y a la mitigación del efecto invernadero. No solo lo que contribuyen a captar, sino lo que deja de liberar. Pensemos, por ejemplo, que las turberas son sistemas que están cargados de materia orgánica, que está secuestrada ahí, ese carbono está secuestrado. Si eso se emitiera a la atmósfera, el sistema se retroalimentaría, generaría más calentamiento. Entonces hay dos cuestiones. Una, que no se libere lo que a lo largo de miles o millones de años ha estado acumulando, y por otro lado, de qué manera no solo no se libera eso, sino que además se puede incrementar la capacidad de captación y, por tanto, de secuestro de carbono de los ecosistemas. Pues eso, como veréis, está bastante relacionado con el buen funcionamiento natural de estos ecosistemas. Nosotros y colegas de otras universidades y centros de investigación de todo el mundo estamos trabajando no solo en saber cuáles son esos balances, sino cómo esos balances se reparten entre los diferentes compartimentos vivos y no vivos de los ecosistemas para entender quién es responsable de cada uno de esas contribuciones a las tasas de secuestro de carbono o a las tasas de liberación de gases de efecto invernadero. Y con ello tratar de elaborar balances y asociar esos balances a unas condiciones determinadas. Para eso se evalúan, métodos científicos que no da tiempo de explicar con detalle aquí, pero se evalúan procesos de respiración, que es consumo de materia orgánica y que libera CO2 o puede liberar metano, también puede liberar óxido de nitrógeno y también los procesos que captan fundamentalmente la fotosíntesis de las plantas, de las algas, etc. Y algunas medidas se pueden hacer experimentalmente, tú puedes medir y tomas datos puntuales de lugares, pero luego solo tienes que extrapolar y justo en la ponencia final de la pasada mesa se ha hablado de técnicas que permiten hacer extrapolaciones
a gran escala. Por ejemplo, técnicas basadas en el uso de sensores remotos que te permiten abarcar con una mucha mayor frecuencia temporal también una extensión mucho más grande. Eso tiene varios requisitos. Y por otro lado, no solo queremos saber cuáles son las tasas y cómo esas tasas cambian y cuáles de los compartimentos, sino entender por qué pasa. Y por eso hay que estudiar la biogeoquímica, hay que estudiar los microorganismos que provocan esos cambios, que son responsables de las tasas de liberación o de captación de carbono o de otros gases de efecto invernadero. Y para eso hay que estudiar, pues por ejemplo, referido a la respiración, que es lo que libera CO2 o metano, condiciones dentro de la propia microbiota y de la biogeoquímica del agua, humedad, sedimentos, etc. Entonces, por eso se aborda mediante estudios basados en biología molecular, en técnicas de biología molecular, en las que trabajamos con ADN de la comunidad o incluso con ARN, que te da una idea de los procesos microbianos que están teniendo lugar. Uno te da la potencialidad y la estructura de la comunidad microbiana, otros te dan incluso unas medidas de la actividad real, más allá de la tasa global, pero tú puedes saber eso a qué se debe. Esos microorganismos que son fundamentales puedes determinarlos mediante estas técnicas de ecología molecular. Y hay otra cuestión, y es que todos los humedales no son iguales. Cuando empezamos a trabajar con esto, con el IPCC, ya había bastante información sobre, por ejemplo, manglares y turberas. Pues los manglares son unas máquinas de captar carbono. Las turberas ya han acumulado buena parte del carbono que podían acumular, entonces pueden ser unas máquinas de emitir carbono. Pues hasta hace unos años se estaba trabajando con coeficientes que venían de uno u otro sistema. Entonces, claro, los cálculos que abordaban todo tipo de ecosistemas acuáticos se basaban justo en coeficientes que venían de los dos extremos. Entonces, es importante reconocer el tipo de ecosistema acuático en el que nos movemos. Y no hablo ya de ríos o lagos humedales, sino que hablo, por ejemplo, dentro de los humedales, de los ecosistemas de aguas retenidas, los distintos tipos. No tiene nada que ver en función de factores, por ejemplo, como la salinidad, un lago salino o una mallada con un huyal y con la albufera en sí. Entonces, es importante reconocer cuáles son las características ecológicas básicas que determinan las diferencias en el funcionamiento biogeoquímico de los ecosistemas. Y eso es una componente fundamental para hacer el sobreescalado, para hacer el escalado hacia, a partir de datos de una serie de ecosistemas, de lugares en los que está el ecosistema del tipo, poder escalar a grandes números, a escala de región, a escala de país, incluso a escala mundial. Esto, por ejemplo, en el caso español, la Universidad de Valencia tiene una base de datos que en realidad es una metabase de datos porque hemos estado recogiendo y conectando más de 2 decenas de bases de datos, algunas públicas, otras de investigación, que nos permite tener catalogados miles de humedales en el caso español y clasificados por tipologías. Bien, pues aplicando las técnicas de biogeoquímica que decía antes, de medir producción primaria, tanto de las microalgas que viven en el sedimento, que viven en suspensión, el fitoplancton, como de las plantas acuáticas, sean sumergidas, sean emergentes, y de todos los organismos que hay en la comunidad que forma parte de ese ecosistema, que son consumidores, por tanto que respiran, por tanto que liberan CO2 o incluso metano o óxido nitroso, en función del proceso metabólico de los que antes mostraba. Podemos primero estudiar cómo esas tasas, esto que se ve aquí, a ver si... no sé si... no sé cuál es, pero bueno. Esto que veis aquí son las tasas, lo que está por debajo de la línea horizontal son procesos que secuestran carbono. Lo que está por encima son procesos que liberan carbono. Y esto para los diferentes componentes de la comunidad, el plancton, el bentos, las plantas sumergidas, las plantas emergentes, y todo el sistema, obviamente. Pues la planta no coge la planta y la mides con su suelo, con el agua que la cubre, etc. Entonces, puedes llegar con estas técnicas a saber la importancia relativa de los diferentes compartimentos y ver cómo, por ejemplo, esto cambia a nivel estacional. Estos datos que veis aquí los hicimos en colaboración con el grupo de Carles Ibáñez, que va a hablar luego en el Delta del Ebro, pero veis
que los patrones, estas crucecitas que pone ahí es el balance de carbono. Si está por debajo de la línea horizontal, esta crucecita quiere decir que ese compartimento está secuestrando carbono. Si está por encima, quiere decir que está liberando carbono. ¿Y veis cómo eso cambia estacionalmente? Es decir, que ya no es el tipo de humedal, que ahí veis 3 tipos diferentes y cada uno se comporta de una manera diferente, sino que además el patrón, y eso en los ecosistemas mediterráneos es muy importante, estacional, la fluctuación tienes que seguirla también. Bien, pues podemos llegar a determinar cuáles son los patrones de intercambio de carbono y de gases de efecto invernadero de cada uno de estos compartimentos, la contribución de cada uno de ellos y hacer el balance global en diferentes épocas para cada uno de los tipos de ecosistemas que estudiamos. Eso depende de muchos factores. Depende, obviamente, de los factores de las características ecológicas del tipo de humedal, de su salinidad, su hidroperiodo, como tiene que ver con el ciclo de carbono, la alcalinidad, que es la cantidad de carbono inorgánico, fundamentalmente, pues, no es exactamente lo mismo, pero se extrae a partir de ahí, características del sedimento, es decir, características ecológicas, pero que además algunas de ellas seguramente van a cambiar en distintos escenarios climáticos. La hidrología va a cambiar, la salinidad asociada a esos cambios también va a cambiar, y además hay otra serie de factores que están relacionados con el estado de conservación, la eutrofización, el enriquecimiento orgánico, alteraciones hidrológicas, hidromorfológicas. Eso cambia características funcionales del ecosistema y hace que las tasas también difieran. Entonces, si queremos entender bien los procesos, tenemos que estudiar todos estos factores. Bien, pues por ejemplo, esto es solo un ejemplo de ello, pero ahí veis cómo se comporta la liberación de metano con la temperatura y con la salinidad. Pues la mayor salinidad hace que se libere menos metano. El metano tiene mucha más capacidad de generación de efecto invernadero a corto o medio plazo que el CO2. Entonces es peor emitir metano que emitir CO2. Bien, pues lo que se ve, por ejemplo, es que la temperatura supone un incremento exponencial en las tasas de liberación de metano. ¿Eso tiene implicaciones a nivel de gestión? Pues sí, por ejemplo, un sistema temporal que tú mantienes inundado en verano, no siendo sus características propias, se altera de tal manera que la liberación de metano también se activa la fotosíntesis y capta más carbono, pero libera proporcionalmente mucho más metano porque el incremento es exponencial. Los cambios de salinidad tienen un efecto contrario. ¿Por qué? Pues porque la sulfatorreducción, que es una respiración anaerobia, es más competitiva energéticamente que la metanogénesis. Y entonces, si hay sulfato suficiente, que se incrementa con la salinidad, pues entonces hay menos metanogénesis. Esto es un ejemplo de lo que me refiero, que tenemos que tratar de entender, no solo cuáles son los intercambios, sino lo que hay dentro de la caja negra. Estos procesos biogeoquímicos y también los microorganismos y sus procesos que los causan. Pues en el caso, 5 minutos. Sí, pues en el caso de las condiciones de conservación, por ejemplo, estos son datos para marjales valencianas, por ejemplo, marjal de Moros o Pego. Básicamente lo que se ve es que el asterisco muestra que los ecosistemas son captadores netos de carbono. Ese es el balance, el asterisco marca el balance. Pero fijaros que los que son más captadores son aquellos, aquí estamos trabajando con sistemas restaurados respecto a sistemas alterados. Pues son aquellos que están restaurados, es decir, que han vuelto a sus características naturales, los que son capaces de secuestrar más carbono. Pero si eso lo ponemos en términos de carbono equivalente, es decir, sopesando la capacidad de generación de cambio climático de los distintos gases, CO2, metano, vemos como de los que están alterados, uno prácticamente pasa a ser climáticamente neutro, pero el otro se convierte en una máquina de generar cambio climático. Este es el mensaje principal. Es decir, los ecosistemas funcionando de manera sana, si algunos pueden ser climáticamente neutros, otros pueden emitir un poco, pero en el caso de los humedales, esa capacidad de captación de carbono hace que se puedan convertir en unos aliados climáticos muy importantes. Entonces, vemos respuesta en diferentes tipos de humedales, esto cambia. No todos son tan positivos en el sentido de captar carbono, pero el patrón general es parecido a este. ¿Vale? Eso cambia los distintos tipos de
de humedales, y eso, como decía antes, lo podemos seguir para hacer extensivo a una gran cantidad de humedales y los tenemos catalogados con técnicas de teledetección. Además, podemos asociarlos también a cuál es el estado de conservación y a las presiones que reciben. Esto es un método que desarrollamos que está basado en productos de Copernicus, que es el sistema europeo que incluye los satélites como Sentinel, que se han presentado esta mañana, pero que también da productos de cambio del suelo. Y ahí veis los cambios de uso del suelo en la albufera. Esto directamente, no con la frecuencia que necesitaríamos, pero es un producto que Copernicus ofrece. Y eso lo podemos correlacionar, por ejemplo, con los datos que tiene el Sistema Nacional de Monitoreo de la Directiva Marco del Agua con estados ecológicos. De manera que vamos relacionando esa capacidad de captación de carbono con estados de conservación. Y entonces lo que vemos es que esto es para diferentes tipos de ecosistemas ibéricos, acuáticos ibéricos, pero vemos como muchos de ellos están degradados. Eso está hecho con datos reales, pero también con simulaciones con la metodología que os he nombrado, que ligamos presiones a impactos, impactos a estados ecológicos a capacidad de captación o liberación de gases de efecto invernadero. Y el patrón es algo así. Estos serían una gradación de estados de estado ecológico de directiva marco. Eso tratamos de entenderlo, en esto no me puedo extender nada. Estos son datos genéticos. Eso es una estructura, es una red formada con datos genéticos de la estructura de la comunidad microbiana. Pero con eso nosotros podemos saber, con el análisis de ese ADN y la relación entre los miles de especies que nos salen, son especies genéticas, porque es una secuencia, pero sabemos cuál es su funcionalidad. Y entonces podemos entender esos resultados que estamos sacando, a qué tipo de procesos biogeoquímicos se deben. Bueno, pues eso, por ejemplo, podemos asociarlos a la actividad ligada a genes específicos, y esto que muestro aquí es para biogeoquímica, pero, por ejemplo, estamos planteando un proyecto también para ver cómo tóxicos influyen en estos ciclos del carbono. Y podemos modelizar en escenarios climáticos. Esto ya se ha mostrado esta mañana, los RCPs, pues podemos modelizar en las condiciones futuras que prevén los modelos de AEMET, los modelos de disponibilidad de escorrentía del CEDEX, etcétera. Podemos ligarlos a modelos de respuesta de las distintas actividades de carbono, factores como la temperatura, como el hidroperiodo, etcétera. De manera que podemos hacer predicciones sobre qué pasará. Estas predicciones mostradas para el ejemplo que he enseñado antes, para el caso de Pego, de la Marjal de Pego, muestran cómo los humedales restaurados en el futuro todavía captarán más carbono, serán más aliados climáticos, mientras que los humedales degradados todavía liberarán más carbono, todavía liberarán más gases de efecto invernadero, generarán más cambio climático. Y para acabar, actualmente estamos desarrollando con la Fundación Global Nature, con el Observatorio Valenciano del Cambio Climático y con la Agencia EFE, un proyecto específico en el que vamos a ver los efectos de medidas de manejo y de restauración de humedales. Es el proyecto Wetlands for Climate, que llevamos año y pico trabajando con él, y en él hemos seleccionado una serie de humedales, entre ellos humedales característicos de la Comunidad Valenciana, también alguno del parque, de la albufera, y vamos a ver efectos de medidas sobre la vegetación, actuaciones sobre la vegetación tipo siega, consumo por herbívoros, siempre comparando con parcelas control, o trabajos sobre el suelo, fangueo, decapado. Pensad que esto, aunque yo lo muestre aquí para humedales, son actividades asociadas, por ejemplo, al cultivo de arroz, el fangueo es uno de ellos, o cambios en el régimen hídrico. Y experimentalmente estamos determinando cómo esas medidas de gestión influyen sobre la capacidad de un humedal tipo, tenemos varios tipos de humedales dentro del proyecto, ya digo, algunos de ellos dentro del parque, de los típicos del parque, cómo esas medidas pueden estar ligadas a una mejora de la captación de carbono y de mitigación climática o a un empeoramiento. No solo esto, claro, estamos viendo también los parámetros funcionales o estructurales de estos ecosistemas, porque una premisa es que, vale, a lo mejor no suele salir eso, pero si climáticamente sería más favorable destruir la biodiversidad, pues al menos nosotros eso lo ponemos claro y no es una opción que sea viable, o si provoca unos daños de otro tipo que no son asumibles, pero precisamente el poder evaluar todo este tipo de medidas nos permitirá
aconsejar, hacer una guía de manejo climático, incluso en este proyecto está previsto hacer un procedimiento para la acreditación de buenas prácticas que permita que se puedan utilizar en el mercado del carbono para restaurar humedales. Y ya digo, por ejemplo, uno de los sistemas que estamos trabajando son vallas de la Albufera, pero algunas de las marjales son equivalentes también. Está Pego-Oliva, está Cabanes, Esmoros, que son equivalentes a los ecosistemas que tenemos en la Albufera. Entonces, para concluir, básicamente es que los ecosistemas acuáticos y particularmente los humedales, los de aguas retenidas, son ecosistemas muy activos en el intercambio de gases de efecto invernadero con la atmósfera y bien gestionados, sobre todo cuando se aproximan a sus características naturales, pueden ser aliados en la lucha contra el cambio climático. Pero eso sí, eso está muy relacionado con el estado de conservación. Y en la mayoría de los casos estamos observando claramente que el empeoramiento del estado de conservación redunda en una pérdida de la capacidad de mitigación climática de la mayoría de los tipos de humedales y, por tanto, incluso en ocasiones no es pérdida de capacidad de mitigación, sino que se libera mucho más carbono y entonces estaría generando cambio climático. Tened en cuenta que los ecosistemas acuáticos, incluyendo los arrozales, se estima que al menos son responsables de una cuarta parte de las emisiones de metano a nivel mundial y que ahora, justo en la cumbre de Glasgow, se ha hablado mucho del metano, precisamente por esa mayor capacidad de generación de calentamiento. Entonces, tenemos que fijarnos en las diferencias ecológicas, no todos los humedales son iguales, no todos responden iguales, de igual manera, no todos los mismos microorganismos o los mismos procesos son igualmente relevantes, entonces esto exige un trabajo suficientemente fino como para no solo tener las tasas, sino también la respuesta a estados de conservación, a cambios en las características ecológicas y también, finalmente, a medidas de manejo. Y eso especialmente es aplicable en el caso de todos los ecosistemas acuáticos del Parque de la Albufera. Algunos trabajos se están haciendo, pero queda mucho por hacer y esperamos, igual que para el Delta del Ebro, ahora Carles nos explicará trabajos bastante más detallados, incluyendo los que colaboramos con ellos, pues es algo que podemos hacer en la Albufera. Y finalmente, María nos hablará de las oportunidades que tenemos dentro de los distintos organismos, actores, las personas que viven en el parque, las asociaciones, las oportunidades que podemos tener para hacer que los humedales del Parque de la Albufera, en general los ecosistemas, además de conservarse y, por tanto, seguir ofreciéndonos el resto de servicios ecosistémicos, nos ofrezcan también esa alianza climática que ayude a, si nosotros hacemos el resto de nuestra faena, es decir, bajar las emisiones de carbono o anularlas prácticamente, de gases de efecto invernadero, los humedales nos ayudarán a recuperarnos y el resto de ecosistemas también. Y eso es todo. Y ahora Carles nos explicará. Muchas gracias. Gràcies, Toni. Pues té la paraula Carles Ibáñez, d'Eurecat. Carles, quan vulguis. Molt bé. Bona tarda a totes i a tots. Gràcies per convidar-me. És un plaer estar aquí en presència física, cosa que últimament costa una mica. I sí, tal com ha dit Toni, jo el que volia és fer-vos una mica de repàs així ràpid dels treballs que hem anat fent al Delta de l'Ebre, sobretot relacionats amb mitigació, tot i que hem treballat molts temes també d'adaptació, i particularment la part de mitigació més relacionada amb aiguamolls i sobretot i en arrossars, en els dos, sobretot els últims 10 anys. Els últims 10 anys hem treballat bastant aquest tema, sobretot en el marc d'un projecte LIFE que és el Ebro Admiclim, que ara us comentaré també breument. Però hi ha temps per al que hi ha i resumir 10 anys evidentment no podrem. A veure. Bé, o sigui, la cosa és esta. Estem parlant
de quin paper poden jugar els aiguamolls i també els arrossars, els aiguamolls costaners en aquest cas, no? en aquesta capacitat d'absorbir carboni, de regular el cicle del carboni i de tindre un efecte positiu a efectes de reduir l'escalfament climàtic. No? I és un tema que s'ha investigat molt i cada cop més, sobretot en ecosistemes terrestres, particularment en boscos, també en oceans i en alguns casos en aiguamolls també, com per exemple en el cas de les torberes, però en el cas dels aiguamolls costaners no tant, no? I en el context nostre mediterrani particularment poc. Hem començat a treballar-ho molt recentment, al Delta de l'Ebre, també aquí a l'Albufera, el Toni està fent un gran treball també a nivell de tots els aiguamolls de tota la península, però no és gaire habitual, tot i que està cada cop havent més estudis d'aquestes característiques. En definitiva, estem parlant del que es coneix com a carboni blau, carboni que s'associa a sistemes marins costaners en els quals els aiguamolls costaners també formarien part. I se n'ha parlat molt, sobretot també perquè tenen una capacitat de segrestar carboni molt elevada, que també varia en funció de la salinitat i altres factors i també en funció de l'estat de conservació, però que de forma global es considera que és el tipus d'ecosistema que més capacitat de segrest de carboni té per metre quadrat, per dir-ho així. El problema és que, clar, la superfície d'aiguamolls i d'aiguamolls costaners en particular, per desgràcia, no és tan gran com la dels boscos, que també s'ha reduït molt, però, diguéssim, en termes relatius és importantíssim, segresten més carboni per metre quadrat que els boscos, per exemple, i en qualsevol cas aquí per això és tan important també la restauració, i sobretot la restauració a gran escala, que és una mica el que també la Comissió Europea està plantejant, i també Nacions Unides en aquesta dècada, que s'ha anomenat oficialment la dècada de la restauració, això, per a potenciar al màxim la capacitat d'aquests sistemes per contribuir a reduir la capacitat d'escalfament. I aquí, tal com insistia Toni, és tan important la restauració com també com gestionem. La gestió que fem d'aquests sistemes també contribuirà de forma neta a segrestar carboni o a emetre a l'atmosfera i, per tant, el seu efecte net sobre el canvi climàtic. Molt ràpidament, perquè no tindré temps, comentar-vos una mica sobre el projecte Life Ebre at McClim. El vam desenvolupar entre el 2014 i el 2018. La pàgina web encara està activa. Si busqueu Ebre at McClim al Google ho trobareu. Estem molt contents de l'impacte que va tindre. Ara mateix la web del projecte ja té més de 350.000 visites, el qual vol dir que ha interessat a molta gent, i el títol del projecte oficial era Mesures d'adaptació i mitigació al canvi climàtic al Delta de l'Ebre. Liderat per l'IRTA, que és una institució que jo he treballat durant 15 anys fins fa un any i mig, i en la participació de totes aquestes institucions que veieu aquí, Agència Catalana de l'Aigua, Consorci d'Aigües de Tarragona, Comunitats de Regants, Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic i la Universitat de Còrdova. Aquí teniu també el pressupost. I aquest és una mica tot el tipus d'accions pilot que hem desenvolupat durant aquests anys. Ho dic perquè, clar, aquí no només parlaré una mica de la part de mitigació sobretot, però que una mica la idea d'aquest projecte, que crec que també és vàlida per a l'Albufera i llocs semblants, és combinar, buscar aquestes sinergies de mesures de mitigació i d'adaptació. I aquí, per exemple, hem fet coses des de temes d'injeccions de sediments al riu i als canals del delta per a saber la capacitat de transport que té el riu avui en dia i el sistema de canals de sediments, suposant que poguéssim recuperar part d'aquests sediments, i estem treballant també en això, de traspassar sediments en els embassaments, en aquest cas de l'Ebre, i recuperar part d'aquest flux, que això se'n parlava aquest matí, i és molt important com a mesura d'adaptació davant de la pujada del nivell del mar. En aquest cas, per aportar arena, en la mesura del possible, a la desembocadura i alimentar les platges. En definitiva, els deltes són platges a gran escala, i els sediments més fins a través de la xarxa de canals, els arrossars, cosa que es feia històricament, i aquí l'Albufera segurament també es va aprofitar. Aquesta tècnica, en tot cas al Delta de l'Ebre, va ser molt important, es deia el mètode del colmateig. Els pagesos al segle XIX van crear els arrossars al damunt d'aiguamolls salats gràcies a l'aportació d'aigua i sediments, que creava una capa fèrtil i una capa més elevada, que permetia començar a cultivar l'arròs. Sense aquest mètode del colmateig hauria sigut impossible començar a cultivar en la gran majoria de llocs del delta. I encara queda memòria històrica d'això, fins que van construir els grans embassaments als anys 60,
de Mequinensa i Riba-roja, encara els pagesos, després de la collita a l'octubre, novembre, i fent el colmateig anual, incorporaven aigua rica en sediments perquè havien crescudes als arrossars i pagaven una taxa. Fins i tot els pagesos suposadament pobres, arrossers del Delta de l'Ebre, pagaven diners pels sediments perquè consideraven que sortia a compte econòmicament perquè els donava més producció i més fertilitat. Per tant, el que volem fer d'alguna manera és recuperar aquesta idea, evidentment actualitzats als sistemes actuals, però en definitiva intentant traspassar de forma controlada sediments pel riu, conduir-los pels canals i intentar aconseguir aquest efecte, en aquest cas, per a mantenir l'elevació respecte al nivell del mar i també per intentar reduir el mínim possible el retrocés de la costa tan greu que estem patint al delta. També hem fet coses d'optimitzar la gestió i el funcionament d'aiguamolls construïts. Tenim dos grans aiguamolls semblants als que teniu aquí al tancat de la Pipa i altres que teniu a l'Albufera, que es van construir cap al 2010, en total unes 140 hectàrees, si no recordo malament. En aquest cas, per millorar la qualitat de l'aigua del drenatge del retorn dels arrossars, que és un tema molt important, com sabeu. Això pot aportar molts contaminants, en aquest cas a les llacunes i badies del delta, pot afectar activitats productives i el que hem fet també és en aquests aiguamolls intentar veure com funcionen, quina eficiència tenen en diferents temes de contaminació, de nutrients, etc. i veure com podem optimitzar. També la seva capacitat de segrestar carboni i de disminuir les emissions de metà, per exemple. També hem fet un treball molt important de veure com podem reduir aquestes emissions de metà als arrossars del delta. Veiem primer estimant quines emissions hi ha i en això hem pogut fer unes estimacions molt acurades i també us ensenyaré una mica el patró anual i després també alguns experiments, alguns d'ells en un projecte també INIA, amb la Concha Domingo, que no sé si està per aquí ara, per a veure com podem fer, per exemple, mètodes com alguns eixugons que poden introduir més oxigen al sediment dels arrossars i reduir dràsticament les emissions de metà durant el cultiu o, per exemple, també reduir-les després al moment de la incorporació de la palla, on hem vist que moltes de les emissions de metà es produeixen en aquesta situació. També hem avaluat fins a quin punt se podia reciclar, en aquest cas, sediments de la planta de tractament d'aigua, de potabilització d'aigües de l'Ebre, que tenim del Consorci d'Aigües de Tarragona, perquè la idea és que retornen aquests sediments, pocs sediments, però que captura el sistema, retornar-los al riu i als canals. I després també hem fet una avaluació de les zones vulnerables a la subsidència, hem fet totes les mesures per satèl·lit, per saber les taxes de subsidència en diferents parts del delta, tindre una bona i també estudis geològics, per saber una mica quina és la situació de la subsidència a tot el delta de l'Ebre. I finalment també hem desenvolupat un pla d'acció climàtica pel delta de l'Ebre que la pròpia Oficina de Canvi Climàtic va incorporar dins de la seva planificació. En fi, si voleu consultar la pàgina web tindreu més informació i en tot cas ara us presentaré una mica alguns resultats més relacionats amb el tema d'arrossars i després d'alguns altres treballs que hem fet relacionats amb el tema també de segrest de carboni en aiguamolls. Una mica per acabar de comentar això que us dia, dels arrossars, la importància que tenen, i la importància que tenen no només a nivell local nostre de l'Albufera o del Delta de l'Ebre o de Doñana, sinó a nivell mundial, per la seva extensió, per la seva importància, pel seu paper potencialment, de fet això està passant així, de contribució a l'escalfament climàtic per les emissions de metà, però al mateix temps el positiu que pot ser si canviem les pràctiques de gestió i reduïm aquestes taxes d'emissions de metà i fins i tot podem arribar a aconseguir que siguin climàticament neutres o que inclús puguen contribuir negativament a l'escalfament. En qualsevol cas, contra més puguem reduir aquestes emissions de metà, millor. Però al mateix temps és un lloc on, per exemple, podem fer adaptació, perquè si aportem sediments i elevem la plana deltaica, estem també evitant els efectes negatius de la pujada al nivell del mar. I per exemple, aquí és un cas típic on podem dir que podem combinar mesures d'adaptació i de mitigació. Us vaig ensenyar alguns resultats. Aquest és l'estudi més important que han fet de segrest de carboni en aiguamolls del delta i el que van fer bàsicament va ser instal·lar estacions de mostreig, ara us ensenyaré una mica la metodologia, en tots els diferents tipus d'aiguamolls representatius que tenim al delta, que una mica com el Toni també ha dit, aquí també són diferents i en funció de les seves característiques són de son pare i de sa mare i cadascú fa les coses diferents a nivell del cicle del carboni. Bàsicament, la metodologia en aquest cas per a mirar el segrest de carboni, estrictament el segrest de carboni, no mirem aquí tot el metabolisme com us ha presentat en el cas de
de Toni d'alguns dels punts que sí que vam mirar més en detall. Aquí vam mirar bàsicament producció primària, això sí, de la vegetació i sobretot també el segrest de carboni i la sedimentació al sòl dels aiguamolls. Això, tries determinades zones representatives de diferents tipus d'aiguamolls, bàsicament agafem cores i després analitzem al laboratori el contingut de carboni i tota una sèrie de paràmetres també per a fer una datació dels cores estos que ens serveix per a determinar les taxes anuals promig d'acumulació de sediments o d'acumulació de carboni en aquest cas. També tenim mètodes més a curt termini per a avaluar l'acumulació de matèria orgànica, de sediments, l'elevació i el segrest de carboni. En aquest cas és tan fàcil com posar un horitzó marcador i al cap d'un any, al cap de 2 anys, al cap de diversos anys anar a agafar el core i veure quant sòl nou s'ha format. Això el que permet és, per una banda, contribuir a l'elevació, en aquest cas del delta, o podria ser el cas de l'Albufera perfectament, que seria el mateix cas, i també la quantitat de matèria orgànica i de carboni que s'ha acumulat aquí, que en principi es considera que està segrestat, si més no a curt termini. Després, en funció de la descomposició de la matèria orgànica, quedarà un carboni recalcitrant, que és el que podem considerar segrestat a més llarg termini. Però, en definitiva, aquí tenim també un altre aparell, que és la taula d'erosió-sedimentació, que ens serveix també per a mesurar els canvis d'elevació respecte a una base que està clavada al terreny a uns quants metres, de manera que el que podem saber és l'acumulació nova en aquest mètode, el canvi d'elevació respecte a un punt base, potser situat a 10 metres de fondària, i després la compactació que hi ha en aquesta capa superficial, que és el que es diu la subsidència superficial. Això ens dona el canvi d'elevació, que al final és el que ens interessa saber per saber, respecte al nivell del mar, si estem perdent elevació o si estem guanyant elevació. I això és importantíssim per la supervivència dels aiguamolls costaners. I després també el que fem és, en aquests cores, fer aquestes datacions radioactives de cesi-137 o sobretot de plom 210, en alguns casos també de carboni 14, per a determinar l'edat de diferents punts i, per tant, determinar una mitjana de segrest de carboni o de sedimentació, en aquest cas, que és la combinació sempre d'una part inorgànica i d'una part orgànica. Ara us ensenyo una mica els resultats de forma sintètica. Això són els punts de color roig, són tots els punts que vam agafar mostres de diferents tipus d'aiguamolls del delta que teniu aquí definits. Crec recordar que són uns 14 en total. I això aquí ho teniu una mica els resultats agrupats per a que no sigui molt difícil de pair perquè és bastant complex. Aquí, per exemple, és interessant això veure, en aquest cas, el que seria el segrest de carboni, és a dir, l'acumulació de carboni per unitat de superfície i de temps, per metre quadrat i per any. Veiem que en funció del grau de connectivitat, i moltes vegades això té a veure en l'estat ecològic i en la possibilitat de restaurar bé o no un aiguamoll costaner en aquest cas, que convé que tingui una certa connexió en la mar o en el riu i que tingui una dinàmica que no estigui aïllada. Aquí veiem que els aiguamolls que estan de forma natural o no tan natural més connectats amb el mar, en aquest cas, amb les badies i tal, són els que tenien unes taxes d'acreció de carboni més altes, significativament més altes que els que tenien connexió moderada o pràcticament no tenien connexió. Tot i així, són taxes relativament altes. A nivell mundial, la mitjana dels aiguamolls està publicat que és al voltant de 200-210 grams de carboni per metre quadrat i per any. Aquí, en aquest cas, estos arribaven en mitjana gairebé als 400, 350, 400, i estos estaven una mica per baix de la mitjana i estos aproximadament a la mitjana. Aquí, segurament, pel que recordo, no hi havia diferències significatives, però aquí sí. I aquí teniu el resultat d'això que us comentava abans, d'aquestes diferents tècniques de mesurar, en aquest cas, la sedimentació a la capa superficial, en l'horitzó marcador. Això són centímetres per any, és a dir, arribem en alguns ambients com aquests ambients més connectats de les badies, per exemple, fins a 75 mil·límetres, o sigui, gairebé un centímetre a l'any d'acumulació. En aquests sistemes de llacunes o això seria més baixa, però en tot cas significativa. Això seria un mètode a més llarg termini que mirem en datació radioactiva, de l'acreció el mateix, seria equivalent però en un mètode diferent, el mateix en el cas del plom, i en aquest cas el que mesurem és el canvi d'elevació net, perquè després també hem de comptar la compactació. Veieu que tenim valors, sobretot l'important que vull destacar aquí és que encara ara molts d'aquests aiguamolls tenen taxes de canvi d'elevació i de sedimentació superiors a la taxa de pujada al nivell del mar. Per tant,
d'alguna manera, els sistemes naturals estan encara, en molts casos, en el Delta de l'Ebre és així, en molts casos està demostrat, resistint, diguéssim, esta pujada al nivell del mar, que es va accelerant, que ara ja estem als 4 mil·límetres a l'any, i que s'accelerarà encara més. Ara mateix encara la majoria estaríem per damunt, però el bo de la història és que no només són capaços d'adaptar-se a aquesta pujada al nivell del mar, sinó que contra més sedimentació hi ha, més carboni segresten també, i per tant juga un paper positiu. Hi ha un feedback positiu que està demostrat. Com més inundació, més taxa de pujada del nivell del mar, més capacitat té de retindre sediments i de combinar sediments inorgànics en matèria orgànica per a seguir l'acceleració de la pujada al nivell del mar, fins a un límit en el qual el sistema, si les pujades de nivell del mar són de més d'un centímetre per any i en funció de la disponibilitat de sediment, se pot col·lapsar l'aiguamoll i l'aiguamoll llavors pot desaparèixer en un període relativament curt de temps. Però diguéssim que tenim aquí una capacitat, un marge d'actuació i de gestió, d'utilitzar els aiguamolls també com a defenses naturals, si voleu, davant de la pujada del nivell del mar. I la possibilitat de tindre aquest cinturó d'aiguamolls que funcionen bé, que estiguin connectats, que tinguin aquesta connectivitat hidrològica i que puguen respondre a aquesta pujada del nivell del mar, per a nosaltres com a mínim al Delta de l'Ebre és molt important perquè és un sistema molt exposat a l'augment del nivell del mar i molt vulnerable. No sé quan me queda de temps. Volia comentar-vos també breument alguns aspectes relacionats amb les emissions, en aquest cas de gasos d'efecte hivernacle i en particular del metà als arrossars, perquè és un element molt important en tot això que estem parlant, i una mica alguns experiments, sobretot monitorització que hem fet, perquè el primer que vam fer bàsicament va ser saber, conèixer quines eren les taxes d'emissions. Penseu que les estimacions d'emissions de metà als arrossars espanyols, tal com el feia l'IPCC, es basaven en una sola dada d'un estudi de l'any 80 i pico, no sé quan, fet a Sevilla. I no se sabia res més d'emissions de metà als arrossars a l'estat espanyol. Doncs aquí durant 2 anys vam fer milers i milers de mesures, vam comprovar que les dades, de fet, se quedaven subestimades. És a dir, que en realitat els arrossars del Delta de l'Ebre i possiblement a nivell de l'estat espanyol encara estan emitint més del que s'havia estimat des de l'IPCC en aquestes dades tan limitades. I aquí el que hem fet bàsicament és fer un seguiment tant en aiguamolls com en arrossars, en càmeres d'estes que el que fem és, durant un temps, capturar les emissions de gasos i després, o bé en una sonda o bé en cromatografia de gasos, mesurar l'augment, la concentració d'aquests gasos, en aquest cas el metà, en aquestes càmeres i analitzar-ho i veure les taxes d'emissió i comparar-ho en funció del tipus d'arrossar i el tipus de gestió que es fa de l'arrossar o el tipus d'aiguamoll, que en aquest cas Toni ja us ha presentat alguns resultats. En aquest cas tenim menys zones d'aiguamoll en valors de metà que en el cas dels arrossars, que en tenim moltes. Això, de fet, són tots els punts de mostreig que vam fer durant aquests 2 anys el projecte LIFE Ebre Admiclim, en verd el 2015 i en roig el 2016, i tenim suficient informació i de prou detall espaial com per estar prou segurs de les taxes d'emissió que tenim i després també els experiments posteriors que hem fet en altres projectes de quin efecte tenen els canvis de gestió, com el canvi de gestió de l'aigua, fent aquests aixugons, que tècnicament se coneix com alternate wetting and drying, o bé, per exemple, a l'hora d'enterrar la palla, enterrar-la més tard, que hi ha menys temperatura i per tant se descomposa menys de forma anaeròbica, o fins i tot retrasar la inundació, a l'octubre evitar-la, perquè a l'octubre encara fa calor i això genera més emissions de metà. Això dona molt de marge, diguéssim, per a fer canvis en la gestió dels arrossars per poder reduir emissions. Aquí teniu una mica el resum de com va el patró d'emissió de metà. Teniu els 2 anys i us fixeu que el patró és molt semblant els 2 anys i és una mitjana de molts arrossars, per tant estem com molt segurs que això és algo representatiu del delta i possiblement semblant a el que pugueu tindre aquí a l'Albufera, però s'hauria de mirar. Carles, 5 minuts. 5 minuts. I bàsicament tenim 2 màxims, un màxim durant el període de cultiu cap a l'agost, que és quan hi ha més anòxia al sòl dels arrossars, en uns valors de l'ordre de 5 mil·ligrams per metre quadrat i hora d'emissió de metà, i després un pic molt elevat a l'octubre, que és aquest moment que vosaltres també parleu de l'anòxia per la incorporació de la palla, la descomposició de la palla i tot el que això implica, sobretot en aigua i quan encara fa bastanta calor. Llavors, aquí fixeu-vos que, per exemple, al novembre, en aquest cas, sí que va haver prou discrepància entre els 2 anys i això segurament és atribuïble a la temperatura. Potser aquest novembre, segurament, pel que recordo, va ser més càlid i, per tant, va haver més emissions que aquest novembre, que segurament va ser més fred. Però després, evidentment, també podem jugar en el que es dia, en els canvis de gestió del cultiu. Estos 2 fletxes aquí us indiquen el moment de la collita
i el moment de la incorporació de la palla, de manera que aquest pic d'alliberament de metà és sobretot a l'octubre i en sumant tot aquest període de postcollita, de fet el 70% de les emissions, gairebé el 70% de les emissions de metà se produeixen en aquesta època. Això no vol dir que no puguem fer coses i que haguem de fer coses per reduir també en l'època de collita, però la postcollita seria molt important actuar. Això és l'estudi que us ha ensenyat el Toni, que vam fer des d'aquí de la Universitat de València, només per comentar-vos alguns valors, en aquest cas, d'aiguamolls naturals, en el qual, a part d'estudiar tots els paràmetres del metabolisme del sistema, un d'ells és les emissions de metà, que aquí, si us fixeu, estem parlant, crec, també de grams per metre quadrat, en aquest cas no són valors comparables als dels arrossars, però en definitiva que veieu també la gran diferència entre sistemes més salins, com els aiguamolls de salicòrnia dels alfacs, o sistemes salobres, com l'encanyissada, o fins i tot en aigua gairebé dolça, com serien els filtres biològics, que tenen bova, tenen tifa plantada, que són valors més elevats. I per tant aquí també l'efecte, en aquest cas, del segrest de carboni net i de la contribució a l'escalfament, que el valor negatiu indica que és una captació neta de carboni, però veieu que també varia molt en funció del tipus d'aiguamoll. Aquí és interessant comprovar, per exemple, aquests valors que surten per un mètode diferent, que són els balanços de tot el cicle del carboni, de l'ordre de 250 grams de carboni per metre quadrat i per any, que són valors semblants als que ens sortien a nosaltres també mirant el que seria l'acumulació de carboni al sòl. Ja per acabar, això una mica ja ho ha comentat també algunes de les coses Toni. En principi els aiguamolls al Delta de l'Ebre, els naturals, serien bàsicament un sumidero, un embornal de carboni. Això també és molt variable i depèn del seu estat de conservació i del seu estat de gestió, però en general ho serien. No oblidem també que els arrossars s'han fet al damunt d'antics aiguamolls i per tant que també la situació actual, si la comparem en l'anterior, evidentment és més negativa perquè tenim arrossars que han substituït aiguamolls i que normalment els arrossars estan contribuint més a l'escalfament climàtic que els aiguamolls que teníem abans originalment en el mateix lloc. En qualsevol cas, la salinitat és molt important. Si hi ha més salinitat, això redueix dràsticament les emissions de metà. Això també és molt important respecte a la gestió que fem dels aiguamolls, perquè tenim una mica l'acostum al Delta de l'Ebre, com la teniu aquí a l'Albufera, d'haver fet el sistema més dolç del que era originalment. I en alguns aspectes té que ser així, i no diria si està bé o malament, però és així, però en la mesura en què poguéssim els aiguamolls naturals també augmentar la salinitat, primer tornem a condicions més semblants a les que eren originalment i al mateix temps estem ajudant a reduir, en aquest cas, emissions de metà. I sobretot això, la gran contribució potencial dels arrossars a les emissions de metà i el marge de reducció que tenim, que no us he comentat, crec, però en alguns casos, només, per exemple, en el mètode dels aixugons podíem reduir fins a un 90% de les emissions, inclús reduint coses com el contingut d'arsènic al gra, que és un altre tema que també es mira i que és un tema sensible a nivell de seguretat alimentària. Pel mateix preu reduïm, a més, de forma significativa el contingut d'arsènic al gra d'arròs. I per tant això, la necessitat, la importància primer de saber quines són les taxes i després de veure com podem gestionar l'arrossar per a reduir aquestes emissions. I això, el que hem vist, que aquí, en aquest cas, no només la salinitat, que en el cas dels arrossars no és tan rellevant perquè ja la intentem controlar, tot i que sabem que els arrossars, com aquí a l'Albufera, en el cas del Delta de l'Ebre també és així, com més a baix estan, com menys elevació tenen, més salinitat i menys producció d'arròs. Aquí, en aquest cas, en els arrossars sobretot podem jugar en la gestió de l'aigua, en la gestió de la matèria orgànica i en el cas dels aiguamolls naturals també en la gestió de l'aigua, evidentment, i en aquest cas també podem jugar en la salinitat, que serien els factors més importants que nosaltres podríem controlar per a fer aquests canvis que siguin una contribució positiva a l'emergència climàtica. I ho deixo aquí, gràcies. Moltes gràcies, Carles. Y ahora es el turno de María Peña, cuando estés preparada.
Bona vesprada a totes y tots. En la presentación que voy a realizar se quiere poner en valor el papel o el posible papel de diferentes agentes en la mitigación del cambio climático en el Parque Natural de la Albufera, con el fin de sugerir o proponer nuevas actuaciones. Todo ello partiendo de la base, como hemos visto, de que una mejor calidad del agua, un mejor estado de conservación de los humedales y determinadas prácticas agrícolas reducen las emisiones de gases de efecto invernadero e incluso pueden favorecer el secuestro de carbono. Por supuesto, se parte del marco legislativo. Los acuerdos internacionales, como el Acuerdo de París, los Objetivos de Desarrollo Sostenible, las directivas europeas, la Directiva de Aves, la Directiva de Hábitats, la Directiva Marco del Agua, y a nivel más concreto, las numerosas figuras de protección del parque natural y los programas y los planes de gestión, como el ya nombrado esta mañana, Plan Hidrológico de la Demarcación Hidrográfica del Júcar. Para el cumplimiento de estas normas se debe buscar un equilibrio entre conservación y explotación. Documentándome para realizar esta presentación, he leído muchos artículos en los que se habla de alianza, gobernanza, conciliación, simbiosis, negociación, colaboración de agroecosistemas. Y en el artículo de prensa de presentación de esta jornada, de sistema socioecológico, porque las medidas que se tomen deben ser medioambientalmente admisibles y permitir el desarrollo de la actividad productiva. Entre los agentes involucrados en el Parque Natural, además de las administraciones públicas y las ONGs ambientalistas, encontramos agentes profundamente arraigados, como arroceros, pescadores, barqueros, cazadores, otras entidades turísticas, entidades culturales, universidades, empresas explotadoras de edar, cuyas aguas son aprovechadas en el sector agrícola del parque, empresas que realizan su actividad en la corona del parque y otras entidades que, en el marco de su responsabilidad social corporativa, realizan acciones de conservación. A continuación, se va a hacer una revisión de diversas actuaciones que tienen impacto en la restauración de los ecosistemas que, como hemos visto, influye positivamente en el balance de emisiones de gases de efecto invernadero. Las administraciones públicas, nacionales, autonómicas y municipales se van a mencionar durante toda la presentación. Para empezar, pues citar diversas actividades, por ejemplo, de prospección de macrófitos y jornadas de buenas prácticas en materia de fauna y flora acuáticas dirigidas a barqueros, pescadores y agricultores, con la colaboración de ONGs, además de otras campañas de educación ambiental. Por su parte, las ONGs en la Albufera han realizado y realizan numerosas actividades de conservación, así como otras asociaciones y fundaciones, como las mostradas en esta diapositiva. Disculpas anticipadas a aquellas no mencionadas. También realizan actividades de conservación muchas entidades privadas y empresas. En esta diapositiva, por ejemplo, se destacan algunas actividades realizadas de seguimiento de la calidad del agua, de retirada de basura, de prevención de incendios y de conservación de especies autóctonas, pero se podrían mostrar muchas más acciones realizadas en los últimos años. Mención especial merecen estancats de la Pipa, Milia y Lilla, que contribuyen a mejorar la calidad de las aguas del lago y sirven como refugio de flora y fauna, además de ser también un espacio para el uso público. Justamente en los tres tancats, hace pocos años, se llevó a cabo el proyecto Life Albufera, en el que se estudiaron las reglas de gestión más adecuadas en los humedales artificiales para optimizar conjuntamente calidad de aguas y mejora de hábitats y biodiversidad, de acuerdo con la aplicación de las directivas Agua, Hábitats y Aves. Destacar que en el marco del proyecto se elaboraron 4 manuales específicos para la gestión óptima hidráulica en humedales restaurados, gestión de la vegetación para la mejora del hábitat y de la calidad del agua, gestión de la participación y mejora del estado de conservación en base a información ornitológica. Pero además del LIFE Albufera, en la Albufera se han llevado y se llevan a cabo diferentes proyectos de I+D, muchos de ellos financiados por el programa LIFE de la Comisión Europea. Algunos, por ejemplo, centrados en la gestión de la paja de arroz, otros en la restauración dunar.
Entre los que actualmente se están desarrollando, merece la pena volver a mencionar por su especial repercusión en la mitigación del cambio climático, el LIFE Wetlands for Climate, que busca establecer pautas de gestión en humedales mediterráneos que favorezcan su función como sumideros de carbono, manteniendo además su integridad ecológica y funcionalidad, de modo que presten los servicios propios de un ecosistema sano. Debemos ser especialmente conscientes de que, debido al estrés hídrico, no se vislumbra en el futuro un incremento de los recursos convencionales, superficiales y subsuperficiales, sino más bien lo contrario. Y es por ello que cobra especial importancia la utilización de recursos no convencionales, como la reutilización de las aguas residuales depuradas. En este sentido, deben señalarse dos aspectos. Por un lado, la legislación que afecta a la reutilización del agua. Destacar el nuevo reglamento 2020/741, que fija requisitos mínimos aplicables a las aguas regeneradas destinadas al riego agrícola. Y, por otro lado, destacar que la reutilización con fines medioambientales de las aguas residuales tratadas necesita de su renaturalización para que sus características biogeoquímicas sean más similares a las de los medios acuáticos naturales receptores. En este sentido, desde hace años, se están realizando estudios de I+D sobre cómo se lleva a cabo la renaturalización de las aguas residuales tratadas mediante humedales artificiales, comprobando que funcionan como biofiltros, que los efluentes tienen menos concentración de bacterias, que las características de la materia orgánica disuelta en el efluente final es más similar a las de los medios naturales receptores y que hay una menor concentración de poblaciones de patógenos en favor de microorganismos más similares a las de los medios acuáticos naturales receptores. En esta línea también debe citarse el proyecto LIFE RenaturWatt, cuyo objetivo es demostrar que es posible mejorar la calidad de las aguas residuales tratadas en pequeñas edades con el fin de obtener agua regenerada de alta calidad apta para diversos usos como riego agrícola y ambiental mediante humedales artificiales intensificados con sustratos activos. La mejora de la calidad de las aguas no solo se centra en la reducción de las concentraciones de nutrientes, contaminantes emergentes, sustancias prioritarias y patógenos, sino también aumentando su biodiversidad biológica. Su replicación en el futuro, por ejemplo, en edars de la cuenca del río Magro, con el apoyo de las administraciones competentes, podría contribuir, por ejemplo, a mejorar la calidad del agua de los aportes hídricos al parque. Y a partir de aquí, y como paso previo al debate, en esta diapositiva, si quieren, sugerir nuevos estudios específicos y actuaciones que pueden realizarse para implementar el conocimiento ya existente. Por ejemplo, se podrían aplicar enfoques como el de Wetlands for Climate y aplicar diferentes medidas de gestión de la vegetación, agua y suelo en diferentes zonas según sus características ecológicas y su estado de conservación para tratar de maximizar su capacidad de secuestro de carbono y en especial para reducir las emisiones de gases de efecto invernadero, especialmente de metano. Asimismo, se pueden estudiar y aplicar acciones piloto de mitigación teniendo en cuenta el enfoque del LIFE AdmiClean para fomentar el cultivo de arroz con una perspectiva climática, teniendo en cuenta no solo la gestión de la paja y la optimización de la fertilización para no aportar más nutrientes. Adicionalmente, pues también podría caber el estudio de compensaciones adicionales en caso de realizar determinadas prácticas agrícolas. Y se podría considerar la posible creación de nuevos humedales artificiales paralelamente a otras infraestructuras de saneamiento que ya se están ejecutando o pueden ejecutarse, como sistemas urbanos de drenaje sostenible para mejorar la calidad del agua que llega al parque. En resumen, plantear con el conocimiento necesario medidas de gestión que continúen fomentando la recuperación de la albufera y pasar de la investigación a la actuación a gran escala. Moltes gràcies per la seva atenció. Muy bien, pues muchas gracias, María. Si suben los tres ponentes. Bien, bueno, pues ya hemos visto, ¿no?, el papel tan importante que tienen los humedales, las zonas húmedas en el balance de carbono.
Carles Ibáñez nos ha ilustrado, como habéis visto, de manera muy interesante sobre el papel también del arrozal. Y bueno, pues María nos ha dado unos apuntes y unas propuestas de futuro. Abrimos entonces el turno de preguntas. A ver si se anima alguien, porque creo que el debate puede ser muy interesante. ¿Alguien en la sala? ¿No? Bueno, si queréis empiezo yo. Ya sí, ¿no? Dicen sí, sí. Quería preguntarle a Carles un dato que me ha llamado la atención, un poco extrapolando el conocimiento que habéis obtenido en el Delta, ¿no? Me llama la atención, claro, el dato del que el 50% de la población mundial, si no me equivoco, usa el arroz como fuente de hidratos de carbono básica, ¿no? Es decir, que es el cultivo que posiblemente, entiendo, pues estará generando mayores emisiones de efecto invernadero, de metano en este caso. ¿En qué medida estas actuaciones de gestión, aumentando los eixugos, los secados, podrían extenderse a otras zonas del planeta? Porque entiendo que las prácticas a lo mejor son un poco diferentes. ¿Sabéis algo de este tema? Estàs referint en concret a com traslladar-ho a l'Albufera o en general? En general, perquè és un problema global, no solament està així, no? Bueno, de fet, ja s'està... De fet, jo diria que en el cas d'Europa i en el context mediterrani, que és el del cultiu de l'arròs a Europa, anem una mica per detrás d'Àsia i d'Estats Units, no? Que és on s'han fet més coses en aquest sentit. El mètode, per exemple, dels eixugons, l'Alternate Wetting and Drying, s'està aplicant a molts llocs d'Àsia, s'ha desenvolupat ja fa temps i també als Estats Units. També hi ha, per exemple, esquemes de reducció de metà vinculats al mercat voluntari de carboni, tant a Califòrnia, als arrossars de Califòrnia, com a moltes àrees de producció d'arròs de la Xina. I, en definitiva, una mica el que estem fent aquí, al Mediterrani, a Europa, no diria que és copiar el que s'ha fet en aquests llocs, perquè també estem fent coses noves i estem mirant en molt de detall, però que en aquest tema més aviat jo crec que és posar-nos això, no quedar enrere. També és veritat que, clar, el cultiu de l'arròs en el context europeu és poc important, tot i que a nivell local és importantíssim. A Àsia, com tu dius, és fonamental, no? I després als Estats Units també, perquè és un gran productor d'arròs. Llavors allí, tant en la zona de Califòrnia com sobretot d'Arkansas, que és la zona més important de producció, s'ha fet molta investigació en aquest sentit i s'estan desenvolupant moltes iniciatives i moltes propostes. Llavors jo crec que el que hem de fer, i una mica aquest és el missatge, és a nivell mediterrani, a nivell sobretot dels grans aiguamolls mediterranis, Delta de l'Ebre, Albufera, Doñana, és aprofundir en tots aquests temes i començar a aplicar-ho a gran escala, començar, si vols tu, a fer projectes pilot, però que ja estem en condicions, en una mica més d'informació i de formació, començar a aplicar a més gran escala aquest tipus de pràctiques de gestió. Molt bé, gràcies. A veure, Lucía, la tinc allà con el micro, quan vulguis. d'Acció Ecologista Agro. En primer lloc, enhorabona per les ponències. Crec que és informació superrellevant, que la veritat és que nosaltres, com a gestors també d'un aiguamoll artificial, pensem que aquesta visió és fonamental de cara a anar millorant les nostres pràctiques i la nostra gestió dels espais, tenint en compte aquesta visió que fins ara la veritat és que no hem tingut en compte en la nostra gestió com se deuria tenir. I volia llançar una pregunta concreta que igual està tant entre aquesta taula i la taula sobre biodiversitat en el tema de la gestió de la palla, de lo que has comentat tu, Carles, perquè sí que m'agradaria que ens digueres un poc, segons les vostres investigacions, quin seria el protocol més adient per a aquesta gestió de la palla, per a reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle. I, clar, jo crec que el fet de fer un aixugó post-collita, en el nostre cas, podria comprometre la inundació hivernal, que també és fonamental per a la biodiversitat i per
per a, també, com hem vist en les xerrades d'aquest matí, per a reduir la salinització del terreny, etc. I de quina manera se podrien combinar aquestes coses sense comprometre altres beneficis que té aquestes inundacions. D'acord. Nosaltres una mica el que hem vist, que és potser el que seria més eficient i buscant un equilibri també en la inundació i en el tema de biodiversitat, és, per exemple, fer una incorporació de la palla més tardana, més cap al novembre o fins i tot al desembre. En aquell moment possiblement tens que posar més aigua per fer la pràctica aquesta, però no és tan problemàtic perquè la temperatura és baixa i baixa molt les emissions de metà, i a l'octubre, en l'època que encara fa més calor, potser el que pots fer és no eixugar-ho del tot, però deixar molt poqueta aigua, per exemple, terrejant, és a dir, que nosaltres diem al delta, diem terrejant, és a dir, al final, si poses molta columna d'aigua i incorpores la palla, és quan realment això se desboca, per dir-ho així. Però si deixes el rostoll més temps i en poqueta aigua i això, que estarà prou oxigenat el sòl i ja de forma més tardana poses més aigua i fas la incorporació de la palla, segurament, és el que hem vist en els nostres experiments, redueixes molt les emissions de metà. Seria una bona manera, crec jo, d'intentar trobar un equilibri. Nosaltres també vam estudiar, per exemple, l'efecte que tenia això en la densitat i diversitat d'aus. I vam veure això, és a dir, que moltes vegades no cal mantenir una columna d'aigua molt alta per a mantenir una bona diversitat d'aus i una bona densitat i presència d'espècies, de manera que també l'altra cosa és, el mosaic també és molt important, perquè si les diferents zones del delta o de l'Albufera també tens nivells d'aigua una miqueta diferents i ho fas les coses en un tempo una mica diferent, també crees aquest mosaic espacial i temporal que afavoreix al màxim la diversitat d'hàbitats i maximitzes la biodiversitat d'aus, sobretot. Creo que por aquí delante habían... Hola, soc Carles Arnal, biòleg i també membre d'Execologista Agro. La meva pregunta tindria més que veure, suposa, que en Antonio Camacho, però els altres també s'heu referit. Quan es parla que determinats aspectes positius, per exemple, en relació al carboni i demés, dels ecosistemes més ben conservats i que no el complixen igual de bé altres més alterats, voldria saber un poquet quins paràmetres o quins indicadors s'empren. Ho dic perquè jo no tracte tant ecosistemes aquàtics, sinó més bé forestals. A vegades n'hi ha una polèmica entre què s'entén entendre per ben conservat i alguns tècnics forestals ho apliquen inclús a casos molt explotats. I pareix una discussió un poc estèril. Com podem objectivar un poc això de ben conservat? En fi, quins paràmetres, quines coses són importants per definir aquesta bona conservació? Sí, són paràmetres que s'han establert per al desenvolupament de la legislació, concretament de la Directiva Mar de l'Aigua, però també de la Directiva Hàbitats, i són indicadors basats en estructura i funció dels ecosistemes. És a dir, que conegueu segurament els que estan relacionats amb la Directiva Hàbitats, que hi ha paràmetres biològics, paràmetres fisicoquímics i paràmetres hidromorfològics. Però potser no és tan conegut, encara que es va desenvolupar en paral·lel, perquè, de fet, els grups que treballaven en aquell moment, societats científiques, en el Ministeri, en comunitats autònomes, paral·lelament, en el cas d'ecosistemes d'aigües retingudes, d'aiguamolls, de llacs, si és que podem dir que tenim llacs somers, com és l'Albufera, però se va fer un desenvolupament paral·lel per a la Directiva Hàbitats. I, de fet, jo crec que ni tan sols les autoritats, este matí se parlava, per exemple, dels indicadors de l'Albufera, del pla hidrològic, n'hi ha uns procediments oficials aprovats per el Comitè d'Hàbitats, que és l'òrgan comú de les comunitats autònomes i del Ministeri de Transició Ecològica, des de gener de 2020, però són procediments que tècnicament estaven disponibles ja des de fa anys,
però ja són oficials des de 2020, estan a la pàgina del Ministeri i estan aprovats per aquest comitè conjunt, comunitats autònomes i Ministeri de Transició Ecològica, que estan basats en paràmetres integrals ecològics, no només d'uns indicadors concrets, sinó de pràcticament tots i, sobretot, aspectes funcionals. I això inclou la vegetació, el seu funcionament, inclou paràmetres funcionals que t'estan indicant processos. Se parlava aquest matí de la clorofil·la, però n'hi ha molts. Inclou també espècies protegides inclús dins dels annexes de la directiva Hàbitats, de l'annexe 2 o l'annexe 4. Inclou aspectes hidrogeomorfològics, físico-químics. Això, de fet, en el cas de l'aiguamolls, l'índex concretament per a l'estructura de funció es diu eclèctic, que és eclèctic també en si, precisament per això, perquè té un munt de paràmetres diferents que descriuen realment quin és l'estat ecològic, tant estructural com funcional, i també perquè inclou els diferents paràmetres. Això, en el cas de masses d'aigua, se poden utilitzar des de la directiva marc, però en el cas de lo que no són masses d'aigua, i hem dit aquest matí, s'ha parlat d'aiguamolls o zones ecosistemes aquàtics que no són considerats com a masses d'aigua dins de la directiva marc de l'aigua, però sí són zones protegides perquè estan en la xarxa Natura 2000 i segons la directiva marc de l'aigua, l'article 6, l'article 7, l'annexe 4 declara específicament totes les zones que depenen de l'aigua i concretament la xarxa Natura 2000, per tant, que va regida per la directiva Hàbitats, per a la qual també n'hi ha uns procediments que són totalment compatibles amb els de la directiva marc, però que són més complets inclús. De manera que tant el que siguin masses d'aigua com el que no són masses d'aigua, però són zones d'ecosistemes aquàtics i també terrestres de la xarxa Natura 2000, estan dins de la planificació, han d'estar dins de la planificació hidrològica. I la forma de caracteritzar l'estat de conservació és utilitzar els protocols, els mètodes, els procediments acordats legalment, en el cas de l'estat espanyol, per el Ministeri i les comunitats autònomes. Són oficials des de gener de 2020. Abans se tenia informació ja perquè ja estaven aplicant, però són paràmetres integradors del funcionament, de l'estructura, no és una variable aïllada que diu, bueno, sí, òbviament, la clorofil·la d'informa. No, la clorofil·la d'informa, però n'hi ha moltes més variables que se poden contemplar. I el bo d'aquest sistema també és que és compatible en el sistema d'avaluació de la directiva marc de l'aigua, inclús se poden utilitzar dades creuades. Jo he mostrat ahir dades que estan basades en informació obtinguda en les xarxes de les confederacions, de la Direcció General de l'Aigua, i també en avaluacions de les comunitats autònomes de l'estat de conservació de llocs concrets avaluats per a l'altre sistema. I és totalment compatible. De fet, el grup científic tècnic que va treballar, desenes d'investigadors, vam estar treballant conjuntament en els dos sistemes. Moltes gràcies, Toni. Tenim dues preguntes més per acabar, una a través del Teams d'internet i l'altra ja, Lluís Blanc. La primera pregunta d'internet és per a Carles. Diu, Carles, teniu alguna proposta en quant a la postcollita de l'arròs que s'ha xaducat a cap en el Delta? Si s'ha fet alguna postcollita, alguna experiència, entenc, al Delta, entenc per minvar l'efecte. Sí, i de fet és el que he comentat una mica abans que m'heu preguntat, és a dir, bàsicament la postcollita hi ha dos elements per a jugar, són el nivell de l'aigua, la renovació de l'aigua també, si voleu, i el moment en el qual la introduïm o canviem nivells, i després la gestió de la matèria orgànica, la gestió de la palla. Si l'enterrem, quan l'enterrem, i si no l'enterrem, què en fem? Perquè també podem, ja una mica he vist la tendència a poder aprofitar la palla també per a fer materials, per a fer un ús per a l'economia circular, però també hem de tenir en compte que llavors estem traient nutrients del sistema, estem traient nitrogen i fòsfor del sistema que després hem de posar de forma artificial. Per tant, també siguem conscients una mica d'avantatges i inconvenients de cada cosa. En principi, jo crec que és millor
i no vull dir que l'altre no sigui positiu, mantindre la pràctica de la incorporació de la palla. Ara, això sí, s'ha de canviar el moment en què es fa i sobretot s'ha de combinar a nivell temporal i en funció de la matèria orgànica que es té que descomposar. En definitiva, perquè el carboni puguem retindre el màxim possible al sòl i el que tingui que descomposar, que es descompose de forma aeròbica i, per tant, que cada molècula que va a l'atmosfera sigui en forma de CO2 i no sigui en forma de metà. I això, intentar retindre el màxim possible al sòl, cosa que en el cas dels arrossars no és fàcil, però també sabem, per exemple, que en el cas de l'agricultura ecològica, que utilitzem adob orgànic, també part d'aquest carboni que afegim en forma d'adob orgànic aconseguim que es quede al sòl i que el percentatge de matèria orgànica dels arrossars ecològics normalment sigui superior al dels convencionals. És una altra manera també d'augmentar l'estoc de carboni al sòl dels arrossars. Gracias, Carles. Bien, y la última pregunta ya, no tenemos tiempo para más. Os pido brevedad, tanto en la pregunta como en la respuesta, por favor. Hola, bona vesprada. Soc Lluís Blanc, professor d'esta universitat. Vaig a fer una pregunta breu. Sé que el sector industrial està penalitzat per l'emissió de carbono, no? I estan contínuament voler compensar aquestes emissions de carbono en altres qüestions. No? La pregunta és, si el sector agrícola, que és deficitari, que perteneix a un aiguamoll, caldria demanar una compensació econòmica? Seria factible? Se podria fer? Se fa? Sí, de fet ja us ho comentava, s'està fent en el cas del cultiu de l'arròs, qui està ho fent-ho més és la Xina, on hi ha esquemes d'aquest tipus i estan posats al mercat de crèdits de carboni, de reducció d'emissions de metà en canvis de la gestió de l'aigua, i a partir d'aquí hi ha empreses que compren els crèdits i els pagesos, els agricultors, reben, agricultors i els que certifiquen i els intermediaris que puguen haver. I hi ha un esquema, en aquest cas, que no està, pel que jo sé, posat, que és un sistema propi en el cas dels arrossars de Califòrnia. I conec també d'un cas a la Índia que també està dins d'aquest sistema que és més a nivell mundial, diguéssim. Moltes gràcies. Sí, de hecho, dins del projecte Life Water for Climate està establert un sistema de compensació de carboni, de venda de crèdits de carboni per a dedicar a la restauració. I estem treballant a l'Oficina de Canvi Climàtic, l'Oficina Espanyola de Canvi Climàtic, però també a nivell de la Unió Europea per a certificar bones pràctiques, per això s'estan avaluant aquestes pràctiques, a l'hora que se pugui compensar aquelles emissions que no se puguen reduir totalment en crèdits de carboni que compensen aquestes emissions. Això s'està fent tant a nivell nacional com a nivell de la Unió Europea. Sí, un apunt és, nosaltres, i així aprofito per comentar-ho, ara al gener hem presentat una proposta a la Fundació Biodiversitat d'aquestes convocatòries de Next Generation, en la qual una de les accions és posar en marxa un esquema d'aquestes característiques en arrossars, sobretot en Delta de l'Ebre, Albufera i Doñana, però que es podria extendre a tots els arrossars. Que ho sapigueu també perquè no sé si a través d'aquest projecte o d'altra manera, però i col·laborant també en els diferents llocs, crec que és una cosa que és viable i que seria interessant d'impulsar. Muy bien, muchas gracias. Simplemente os comento, cerramos la sesión. Os comunico que los ponentes habían preparado un pequeño resumen final que querían leer, pero no va a ser posible porque nos hemos quedado sin tiempo, pero que la organización pondrá a disposición el documento para que lo podáis consultar y ver las reflexiones finales de esta sesión. Pues muchísimas gracias a los ponentes, muchísimas gracias a todos ustedes y nos vemos en la siguiente. Gracias.